Ajudes Covid. Un total de 22 empreses de Morella es beneficiaran de la nova línia d'ajudes enfront de la Covid-19 o amb el pla Reactivem Castelló. Impulsades per la Diputació de Castelló, estan dirigides per a empreses i autònoms que no havien pogut beneficiar-se en convocatòries anteriors. Pressupost 2022. La contractació de brigades forestals i la conservació de les oliveres mil·lenàries seran les principals partides dels pressupostos generals de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. L'ENS ha aprovat els seus comptes generals per l'any vinent amb un total de 567.560 euros. Estalvi d'energia. Villores ha renovat el seu enllumenat públic amb fanals LED. Així, el consistori millora la il·luminació i alhora disminueix la despesa pública en la factura de la llum. Música i solidaritat. L'Associació Musical Mestre Candel i l'Associació Espanyola contra el Càncer s'uneixen en un concert solidari aquest divendres a l'Espai Firal. Aquest s'engloba dins dels actes per celebrar Santa Cecília de l'agrupació musical i on la gent podrà fer donacions dirigides a pacients amb càncer. La Mata i Vallibona enregistrava ahir 11 graus com la temperatura més elevada dels ports, mentre la temperatura mínima anotada ha estat aquesta matinada a l'Observatori de Vilafranca amb 0,5 graus negatius. En l'espai del temps ampliem les dades a més de la previsió per als pròxims dies. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimecres 24 de novembre. Comencem. Un total de 22 empreses de Morella es beneficiaran de la nova línia d'ajudes del Pla Reactivem Castelló. El consistori feia públic ahir el llistat d'empreses definitives que no havien pogut entrar en altres convocatòries. En aquesta nova línia d'ajudes impulsada per la Diputació de Castelló, el consistori Morella rebia una aportació definitiva de 53.800 euros. Aquestes suposaran 2.000 euros directes a cadascuna d'aquestes empreses. Així, en els pròxims dies, el consistori Morella realitzarà el pagament. Al final han sigut un total de 22 noves empreses les que tindran aquestes ajudes, que avui ja s'han aprovat definitivament, i des d'ací aprofito per informar que en els propers dies ja se farà el pagament al conjunt de les 22 empreses i autònoms que, com dic, rebran aquestes ajudes. Vull recordar que aquesta nova línia d'ajudes anava adreçada a empreses i autònoms que fins ara les seves activitats no s'havien pogut introduir en les línies d'ajudes anteriors. Així trobàvem, per exemple, peluqueries, salons de bellesa, tallers d'automòbils, panaderies, productors de carn, de mel, i com dic, al final han sigut un total de 22 empreses en què cada una d'elles tenen una part fija de 2.000 euros més una de variable de 200 euros per treballador. Com han fet en anteriors ajudes, i una vegada més vull agrair molt el treball que s'han fet des de les regidories i des de l'equip administratiu de l'Ajuntament, ho hem intentat fer el més fàcil, el més àgil, el més ràpid possible, i des d'ací també agrair la col·laboració amb les gestories d'ací del municipi i en totes les empreses beneficiàries, perquè una vegada més crec que ho hem fet un dels primers municipis en publicar les ajudes, en aprovar-se definitivament, i també serem un dels primers en fer el pagament. Així ens ho vam fer en les línies anteriors i així ens ho hem fet, com dic, en aquesta nova línia, perquè crec que és important i va ser un dels objectius que ens vam marcar, que poguérem fer front al màxim d'ajudes possibles i a la vegada que poguera arribar els diners quan antes a les empreses. Al final estem parlant en aquesta nova línia de més de 50.000 euros d'ajudes per a aquestes 22 empreses, i la suma total d'ajudes que hem sigut capaços de donar gràcies a les iniciatives que hi ha hagut de la Generalitat Valenciana, de la Diputació i els fons propis de l'Ajuntament, a través de nosaltres, a través de l'Ajuntament, al final s'han repartit més de 270.000 euros al conjunt d'empreses i autònoms de Morella. La Mancomunitat de la Taula del Sénia ja ha aprovat els 567.000 euros del pressupost del 2022 amb un increment del 6,5%, tot per a partides com la contractació de brigades forestals i la conservació de les oliveres mil·lenàries del territori Sénia. Durant aquest 2021, l'entitat ha fet grans esforços en la catalogació de totes les oliveres d'aquest tipus, esperant arribar a més de 7.000 arbres documentats. Tot i les fortes proteccions actuals, s'han trobat en què algunes han desaparegut del seu lloc.
La Mancomunitat de la Taula del Sénia ja ha aprovat els seus pressupostos per a l'any 2022. En total, 567.560 euros per a diferents partides com la contractació de personal qualificat, de brigades forestals i el manteniment, estudi i conservació de les oliveres mil·lenàries del territori Sénia. Aquestes xifres suposen un 6,5% d'increment respecte als comptes de l'anterior anualitat. És un pressupost de continuïtat de les activitats que ja estem portant a terme durant aquest 2021. Sobretot són pressupostos dedicats als programes d'ocupació, tant pues, el taller d'empleo com també tot el que són les contractacions de joves titulats. Com no, també pues, està dedicat a tot el que és la conservació i promoció de les oliveres mil·lenàries del territori Sénia i també dels recursos turístics que tenim. I també contemple el que és el pressupost dins del programa Interreg Sud-Oe, que ja vam començar l'any passat i que estem portant a terme en altres socis, tant espanyols com francesos com portuguesos. Durant aquest any, des de la Mancomunitat han posat grans esforços amb la contractació d'una biòloga per a realitzar una actualització de llissat d'oliveres mil·lenàries del territori Sénia que està a punt de ser completat. La biòloga que tenim en contracte ha fet una faena excel·lent i quasi ha actualitzat tot l'inventari d'oliveres mil·lenàries. Li han quedat alguns pobles sense poder arribar, però la veritat és que bueno, s'ha ampliat aquest catàleg, hi ha noves oliveres que incorporem i també, per desgràcia, alguna olivera que ha desaparegut des de l'última actualització. De cara al 2022 està previst que tindrem una altra persona que s'encarregui d'acabar d'actualitzar els poquets pobles que ens queden i bueno, pues seguir en esta tasca de revalorització de les oliveres i de conservació. En aquest recompte, des de la Mancomunitat esperen arribar a superar les 7.000 oliveres mil·lenàries catalogades tot i que algunes ja no estan en el lloc on estaven en l'última actualització. Com tots els éssers vius, les oliveres també poden morir, evidentment, i alguna mor. Però ja que dic que, mira, excepte una que ha mort per el seu natural, per el seu cicle de vida, de fet, bueno, tenia una enfermetat, que és lo que un fong que agarren i fa que les oliveres morguen, el resto no ha sigut per causes naturals, sinó que senzillament quan hem anat a fer esta revisió, pues al bancal, a la finca on estaven, ens han trobat que ja no hi havia res o que hi havia una olivera menudeta recent plantada. En la qual bueno, pues, no són molt escassos i cada camí cada any és menys perquè bueno, estan protegides per llei tant a la part valenciana com a la part catalana, però en algun cas pues, encara, desgraciadament, desapareixen dels seus llocs on tenen que estar. El problema principal és que fins l'any 2019 la protecció d'aquestes oliveres era molt escassa al País Valencià i nul·la a Catalunya, pel que fins fa tan sols 2 anys es podien arrencar quasi totes sense distinció. Ara, en aquests moments, estan protegides totes les oliveres que tenen més de 3 metres i mig de perímetre a 1,30 m en terra. Però això és a partir del 2019, que és quan se fa la llei a Catalunya i quan el reglament a València se fa un reglament que diu que en el cas de les oliveres queden protegides les de més de 3 i mig. Anteriorment, tu podies arrencar una olivera i podies vendre-la. En el cas de València sol estaven protegides les de més de 6 metres i en el cas de Catalunya no n'havia cap de protegida, en la qual si no sabem en quin any exactament esta olivera va ser arrencada, pues evidentment no se pot fer res al respecte. A més de la conservació de les oliveres, amb el pressupost anual de la Mancomunitat realitzaran activitats diverses. Aquest 2021, a pesar del coronavirus, han desenvolupat un taller d'ocupació subvencionat per Labora, la contractació de 3 joves tècnics treballant en disseny, medi ambient i patrimoni i noves àrees d'oliveres mil·lenàries en Catalunya i rutes d'oliveres al País Valencià. A més, s'han fet gestions amb la Generalitat de Catalunya per posar en marxa la llei d'oliveres monumentals, participant en el Premi AEMO a la millor olivera monumental d'Espanya, l'olivera mil·lenària de Godall i les Jornades Europees de Patrimoni d'aquest 2021. Millores ha renovat l'enllumenat públic canviant els antics fanals per uns de LED amb l'objectiu de millorar la il·luminació i alhora disminuir la despesa pública en la factura de la llum. Millores es passa a LED.
gràcies a una ajuda del Fons de Compensació Eòlic de l'IBACE 2020 i del Pla 135 de la Diputació de Castelló, l'Ajuntament ha pogut fer una important reconversió de l'enllumenat públic cap al baix consum, l'actuació que ha consistit en canviar les antigues lluminàries per altres de tecnologia LED. No sols disminuirà la despesa pública en la factura de la llum, sinó que permetrà a Villores ser un municipi més sostenible. El que teníem abans eren bombilles, que sí que consumien prou, i el que hem fet ha sigut canviar totes les faroles de tot el municipi per LED. I bueno, esperem que en la propera factura de la llum sí que notem aquesta baixada de consum. L'alcalde Ivan Guimera ha explicat que amb aquesta ajuda de 24.000 euros s'ha pogut renovar al 100% tots els fanals del poble, concretament un 70%. Paral·lelament a aquesta actuació, l'Ajuntament també ha estat treballant en la pavimentació del camí La Font i la mateixa font on s'ha descobert l'antic empedrat. Quan els obrers se van posar a picar el terra, va així el paviment antic, l'empedrat que n'hi havia abans així a la font. I llavors vam decidir pues, mantindre este empedrat. I bé, el que hem fet ha sigut mantindre l'empedrat i ja pavimentar tot el que és el camí la font. A més, també s'ha posat un punt d'aigua potable i llum i una tanca a l'entrada de la font perquè els vehicles no puguen accedir a l'espai i així evitar accidents. Al deixar el paviment antic sí que n'hi ha un escalonet i per evitar que els cotxes se posen dins del paviment en l'escaló sí que hem posat una tanca. El pressupost total ha sigut de 52.000 euros, perquè hem traslladat i posat un punt d'aigua i un punt de llum a la zona part baixa del poble, que és així a la font. I bé, això ha sigut el que més pressupost ha tingut, perquè s'ha hagut de tirar cable de dalt de la creveta fins a la font i un punt d'aigua potable. L'actuació ha suposat una inversió de 52.000 euros i ha estat finançada també pel Fons de Compensació Eòlica de l'IBACE. L'Associació Musical Mestre Candel i l'Associació Espanyola contra el Càncer s'uneixen amb un concert solidari aquest divendres a l'Espai Firal. El recital donarà inici als actes de celebració de Santa Cecília de l'Agrupació Musical Morellana, on es podran fer donacions que aniran dirigides a pacients amb càncer. L'Espai Firal serà l'escenari d'un concert solidari de Santa Cecília que ha organitzat l'Associació Musical Mestre Candel conjuntament amb l'Associació Espanyola contra el Càncer. L'organització porta quasi 2 anys parada, sense proposar activitats ni rebre donacions a causa de la pandèmia de la Covid-19. Així, aquest divendres es podrà contribuir amb una donació a la causa solidària. Durant el concert es posaran a disposició guardioles per a dipositar els donatius, a la vegada que es podrà gaudir de la música. La banda se va prestar a fer-nos un concert solidari i aprofitarem per si repleguem alguna cosa, perquè 2 anys sense prestació s'han fet llargs. Serà el dia 26, a les 10 de la nit, a l'Espai Firal. Tindrem posades allà unes dutxes per a la gent que vulgui col·laborar. L'Associació Espanyola contra el Càncer és una organització de caritat que empra els fons que replega en ajudar els pacients de tumor i les seues famílies. Així, tenen en marxa diversos programes de suport, com atenció psicològica, atenció de logopèdia, ajudes econòmiques o préstecs, un servei de pis d'acollida per a pacients oncològics i familiars en diverses localitats. També repleguen cabell per als pacients. En els darrers 2 anys, l'associació ha estat aturada a causa de la pandèmia de la Covid-19, fet que ha suposat no rebre donacions per a desenvolupar les seves activitats. Anirà tot directe a l'associació, perquè l'associació viu dels donatius, de les dutxes, de concerts solidaris i coses d'aquesta. No hi ha hagut 2 anys que no tingui cap aportació. Entre el confinament i la temor de la gent i nostra, doncs han passat 2 anys de baix. Aquest concert arriba en col·laboració amb l'Associació Musical Mestre Candel, que oferirà un recital a l'Espai Firal que servirà també com a celebració de Santa Cecília. Molta gent s'ha apuntat i, per cert, donar les gràcies a la banda per anticipat per aquest concert que fan en favor de l'associació. El proper divendres, a les 10 de la nit, l'Espai Firal obrirà les seves portes per a gaudir de la música i oferir una cara solidària. Continuem amb el repàs diari de les xifres del coronavirus al País Valencià. La incidència del coronavirus segueix pujant al País Valencià fins als 138 casos per cada 100.000 habitants i un augment del 95% en els darrers 14 dies.
Mentrestant, a la província de Castelló s'arriba ja als 230 casos i una pujada del 38% en dues setmanes. Els casos pugen, com ho fa la incidència, ja que la Conselleria Sanitat Universal i Salut Pública ha notificat 599 casos, en els 114 dels quals a la província de Castelló. D'altra banda, s'han registrat 373 altes a pacients amb coronavirus i els hospitals valencians tenen actualment 325 persones ingressades, 57 d'elles en l'UCI. A la província de Castelló pugen fins a 71 hospitalitzats en 11 de les unitats de cures intensives. A més, segueixen produint-se morts per Covid i ja s'han registrat 15 defuncions en els últims dies, mentre el president de la Generalitat, Ximo Puig, assegura que el passaport Covid per a restringir activitats a aquestes persones que no estiguen vacunades serà obligatori a partir del pont de desembre. Ara, el Consell enviarà la proposta al Tribunal Superior de Justícia mentre espera la seva aprovació. La temporada de caça ha millorat després de dos anys en què la pandèmia del coronavirus i la sarna de les cabres salvatges han dificultat molt l'activitat de les societats. En la renovació del conveni amb l'Ajuntament de Morella, el president de la Societat de Caçadors de la localitat ha explicat quines funcions fan els montes tant públics com privats. L'Ajuntament de Morella ha renovat el conveni anual amb la Societat de Caçadors per a seguir col·laborant tant en l'activitat que realitzen com en les infraestructures que reparen o creen en els montes municipals a canvi de la cessió per caçar. Ho fan després d'uns anys molt complicats per a l'associació, on han caigut en picat els ingressos per diferents factors com la pandèmia o la sarna de les cabres. Jo, com a president i en representació de tota la Junta de la Societat de Caçadors de Morella, en primer lloc, voldríem agrair tant a l'Ajuntament com a tots els propietaris de les finques que formen part de la societat, agrair-los la seva paciència i col·laboració durant aquests dos últims anys que han sigut molt difícils. La situació econòmica se va tornar complicada, ara de moment este any l'han pogut revertir una mica i la veritat que tenim un deute pendent en aquesta gent de com a agraïment, sobretot perquè sense ells la Societat de Caçadors de Morella no existiria. Són la part fonamental gràcies a que ells cedeixen les seues finques i nosaltres podem aprofitar fent l'aprofitament cinegètic de les mateixes. Un dels majors problemes que hi ha actualment és l'entrada des de Terol de la sarna, el que deixa la població de cabres ja molt mermada amb una reducció de més del 50%, però que podria superar el 90% en pocs mesos. Actualment també tenim el Coto de Morella i els colindants el gran problema de la sarna sarcòptica en la cabra montesa, del que ja se n'ha parlat molt i desgraciadament estem veient la població de cabra reduïda, però reduïda dràsticament. Actualment se calcula que el Coto ja pot tindre sobre el 50% de la població que teníem aquests anys darrere. De manera que això tot afecta econòmicament, ja que les finques se pagaven de la venda de les cabres i com actualment la població està baixant, doncs la venda és menor i per tant el que es pot pagar per hectàrea és un preu menor. La societat, a més, treballa per a mantindre el monte amb neteja de bases o pistes, entre altres activitats, tant en finques privades com en públiques. La Societat de Caçadors realitza millores tant als montes públics com a les diferents finques privades mitjançant subvencions o aportacions pròpies, tant en llimpiesa de bases com arreglament de pistes i creació de nous punts d'aigua o menjar per a la fauna silvestre. El que més ens interessa és que aquesta fauna silvestre se conserve i que puguem disfrutar-la de molts anys. Els treballs en els últims anys s'han centrat en la lluita, moltes vegades inútil, contra la sarna de les cabres, però no és l'únic. Durant els darrers anys s'ha fet una labor molt important, com he dit abans, de posar pienso medicat. La Conselleria ha establert un protocol en el qual estem obligats a abatir animals malalts per a evitar el contagi d'animals domèstics i, a part, perquè aquests animals estan sofrint molt. Tenen un procés d'una malaltia que pobres, acaben molt demacrats. I a més d'això, el coto, la repoblació més important que fem cada any, és de perdiu roja. La perdiu roja és una espècie que està baixant a nivell general a Espanya i així al coto de Morella cada any fem una repoblació intentant recuperar
l'espècie. Segons Querol, la temporada actual segueix com en els últims anys amb l'augment dels porcs senglars i molt poca importància de la caça menor. A més del conveni, també vull destacar que bueno, durant aquest any i l'any passat, que han sigut anys atípics, sí que han fet una important col·laboració i gestió en la societat de caçadors, ja que a part coincidia en les licitacions per a gestionar l'aprofitament cinegètic dels montes públics, i ahir, gràcies a la col·laboració constant, sí que vam fer uns plecs de condicions on poguérem posar en valor, no?, i d'alguna manera tindre en compte i afavorir una gestió de proximitat, que creiem que és molt important, i també una reducció econòmica que al final redunde en benefici de la societat de caçadors i que puguem tindre una gestió el més correcta possible. Així ho explicava el president en la firma del conveni anual que ha portat també a l'aprofitament cinegètic dels monts públics per part de l'associació. Honorio Carceller, veterinari natural de Cantavieja, participava a Todolella en una conferència al voltant del paper dels veterinaris en la cria del bou a les ramaderies. Carceller està treballant a ramaderies importants, especialment a la zona de Salamanca, i aprofitava la xerrada per explicar molts detalls de la criança dels bous als aficionats que es donaven cita al Saló d'Actes de l'Ajuntament. El veterinari Honorio Carceller, encarregat d'esta funció per la Unió de Criadors de Bou de Líria a les ramaderies de la zona de Salamanca durant molts anys, va explicar, en el marc de les jornades taurines de la Todolella, el paper dels veterinaris en el món del bou de Líria. Una xerrada en la que explicava molts de detalls de com es treballa amb braus de ramaderies de primeríssim nivell com aquestes, alhora que aprofitava per reivindicar els valors de la tauromàquia. En primer lloc, al final jo soc una persona privilegiada, he podido trabajar en ganaderías muy importantes y quizá también es muy importante compartirlo, ¿no? El poder mostrar cómo se cría un toro en el campo, el poder mostrar un poco la figura del veterinario y sobre todo en un marco como puede ser Todolella, en donde ha apostado por los festejos taurinos de una forma muy importante y sobre todo el tema también de promocionar, ¿no? De promocionar el toro a otros niveles, incluso a nivel de información, de charlas, de coloquios. Estamos en tiempos de abandonar padres y adoptar perros. Y los valores de la tauromaquia hay que potenciarlos porque se están perdiendo. La nobleza, la educación, el respeto, creo que estas cosas la tauromaquia los tiene y nos guste o no nos guste, aunque haya muchos movimientos antitaurinos, nosotros lo tenemos en el ADN y eso no puede nadie con el ADN de una persona que al final es nuestra afición y lo que nos han transmitido nuestros padres y lo que hemos vivido de pequeñitos también, ¿no? A la conferència, el veterinari natural de Cantavella va explicar com és la vida del bou de Lídia, destacant la seva criança al camp, on el bou és un animal molt cuidat i que viu de manera privilegiada. El toro tiene cuatro imágenes, unas en el campo, ¿vale? Y el mismo toro es diferente. En las diferentes imágenes del toro, la primera sería en el campo, la segunda sería en el reconocimiento, en la plaza, cuando llega a la plaza. La tercera sería en la propia Lidia y la cuarta en la televisión también. Entonces, el mismo toro es diferente. Entonces, claro, el toro en el campo es cuando está en su esplendor, cuando realmente lo ves allí, como está en la dehesa, realmente es un poco como el león de la selva, ¿no? Y mucha gente que habla del dolor que puede sufrir el toro en la Lidia, de lo mal que lo pasa, si viera el toro cómo se cría, cómo se cuida, cómo se mima, seguramente cambiaría su concepto de este tipo de animal, ¿sabes? No tiene nada que ver con un animal de abasto, con un animal que siempre está en una jaula, con un animal que siempre está cerrado. El toro es muy diferente. Sí que es cierto que luego su final es el final de la lidia, que para eso se ha criado, y eso pues también hay que aceptarlo y respetarlo, ¿no? En este acte, celebrat en el Saló d'Actes de l'Ajuntament, Honorio Carceller va explicar qüestions al voltant dels bous de Lídia que poden ser un poc més desconegudes, a més de recordar aspectes de la cria d'estos braus que sempre són importants. Con un buen manejo hacemos lo que podemos hacer en cualquier animal más manso o más tranquilo. Lo más llamativo del toro de Lídia, a diferencia de un animal de abasto, sería un poco la cirugía estética, ¿no? Al final el toro de Lídia va a salir en una plaza donde lo va a ver mucha gente, donde va a estar la televisión. Y es curioso, pero en este caso el toro de Lidia, la cirugía estética, tiene sentido. Tiene sentido intentar corregir los defectos que pueda tener para que esté bien presentable. Y luego al final, pues bueno, trabajamos a nivel de alimentación, de sanidad, de manejo, de reproducción. Muy interesante la reproducción asistida. Ten en cuenta que
tiene caracteres el toro, que los tienen animales en concreto y da igual la época cuando salga, y con la reproducción asistida intentamos mantener esa genética para utilizarla cuando nos haga falta. Es decir, al final, si tenemos un buen manejo, como he dicho anteriormente, realmente podemos hacer como si fuera un animal manso y que no tiene peligro. Les explicacions realitzades per el veterinari carceller van ser seguides amb molta atenció per part del públic omplí al Saló de Actes per conèixer de primera mà qüestions destacades en la criança del bou de Lídia, tant a la ramaderia com en el reconeixement al que són sotmesos els animals a la seva arribada a la plaça de bous. En temps d'esport, repassem amb el nostre company Víctor Tena els resultats dels equips infantils i benjamins del Club Bàsquet Femení Morella. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per a parlar dels partits de bàsquet del Club Bàsquet Femení Morella del passat cap de setmana en categoria benjamí i en categoria infantil. Les benjamins visitaven el Benicens a Benicàssim amb derrota per al conjunt morellà, mentre que el centre esportiu Jaume I de Morella i en categoria infantil el Club Bàsquet Femení Morella va superar per 27 punts al Club Bàsquet Vinaròs. En categoria infantil, derrota tancant-se el marcador a favor del conjunt del Benicense entre el Club Bàsquet Benicense i el Club Bàsquet Femení Morella Benjamí, en partit disputat a Benicàssim el diumenge pel matí. 45-4 va ser el resultat en el qual es tancava el marcador d'aquest partit a favor del Benicense. Per part de l'equip benjamí del Club Bàsquet Femení Morella van jugar Júlia, Anna, Ainhoa, Aitana, Ivana, Noelia, Vera, Laia, Aleix i Pere. En categoria infantil nivell 3, al centre esportiu Jaume I de Morella, i el dissabte a migdia es disputava el partit entre el Club Bàsquet Femení Morella i el Club Bàsquet Vinaròs, amb victòria local per 27 punts de diferència. Club Bàsquet Femení Morella 58, Club Bàsquet Vinaròs 31. Al descans del partit el marcador era favorable al conjunt Morella per només un punt de diferència, 24-23, i en una esplèndida i contundent segona part del conjunt Morella, al final s'arribava a aquest resultat de 58-31, 27 punts d'avantatge per al Club Bàsquet Femení Morella. Brillant victòria important per al conjunt infantil en aquests moments de la primera fase de la competició. Van jugar per part de l'infantil del Club Bàsquet Femení Morella Carla, Ivana, Maria, Carme, Àfrica, Edith, Irene, Candela i Raquel. Per tant, és des del repàs dels partits de bàsquet, derrota per a l'equip benjamí, victòria de l'equip infantil del Club Bàsquet Femení Morella a casa contra el Club Bàsquet Vinaròs. La meteorologia deixa aquest dimecres una jornada gris, plujosa i freda, amb cota de neu entre 1.000 i 1.100 metres, tot i que ja han caigut els primers flocs de neu en llocs i pobles més elevats dels ports. Després de la treva de la vesprada i matinada anteriors, han tornat les precipitacions en forma d'aigua i neu aquest dimecres amb la baixada de les temperatures. I amb aquestes imatges de neu tanquem l'informatiu d'avui. Però ja saben que al nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia a l'esport són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. La meteorologia deixa aquest dimecres una jornada gris, plujosa i freda, amb cota de neu a 1.000 i 1.100 metres. Després de la treva en la vesprada i matinada anteriors, sembla que tornen les precipitacions aquest dimecres. Vents de certs, fluixos o moderats i baixada de les temperatures. En aquesta jornada destaquen els valors de la Mata i Vallibona, que han arribat fins als 11 graus, com la temperatura més elevada dels ports. La temperatura mínima s'ha enregistrat a Vilafranca amb 0,5 graus negatius. Des del migdia d'ahir i després d'una matinada de dilluns a dimarts amb fortes precipitacions, en la vesprada i nit de dimarts s'arreplegaven 2 litres per metre quadrat a Vilafranca i Castellfort, 1,6 litres a Olocau del Rei i 1,2 a la Mata. Però a més s'espera un dia amb unes condicions meteorològiques gairebé calcades a les de dimecres. Temperatures gèlides, vents de certs, fluixos o moderats i possibilitats de pluja i neu amb cota a 1.000 metres.
divendres podria ser una jornada amb cels oberts, núvols i sol, amb pujada de les temperatures màximes.